El govern de Badalona ha presentat avui en roda de premsa amb l'alcaldessa i els tinents d'alcalde el resultat pressupostari de la liquidació del pressupost 2016 del curs passat. Quin ha estat el resultat d'aquest tancament del pressupost? Doncs ha estat un resultat positiu, un superàvit de 21 milions d'euros. Què vol dir això? Doncs que estem en una tendència que pateixen també molts ajuntaments de Catalunya i de l'estat espanyol, que és que hi ha unes lleis, sobretot la llei Montoro i l'Arsal, la llei de racionalització i sostenibilitat dels ajuntaments, que ens impedeix incorporar, per una banda, els ingressos extras que generem i ens impedeix poder fer més despesa pública. I això suporta aquests excedents positius de tresoreria que estan tenint tots els ajuntaments grans de l'estat espanyol per culpa de la llei Montoro. Per què fa això? Perquè la llei també, per una altra banda, obliga a prioritzar el pagament del deute amb aquests romanents de tresoreria i d'aquesta manera el govern de l'estat espanyol pot anar a la Unió Europea a dir que han baixat el dèficit de l'estat espanyol, però ho fan a costa dels ajuntaments, que són l'administració més propera a la ciutadania i la que donem més serveis directament a la ciutadania. Per tant, suposadament, el govern espanyol ens obliga a pagar deute amb aquests romanents de tresoreria. Quina és la situació d'endeutament de l'Ajuntament de Badalona? Doncs el nostre deute, a l'exercici que hem tancat, el 2016, és dels 81,9 milions d'euros. És menys, un 9% menys, del que teníem el 2015. Per tant, estem en una situació positiva. La nostra, quan nosaltres vam començar el mandat, vam preveure poder rebaixar un deute del 25% durant aquest mandat. Quan acabem aquest exercici pressupostari del 2017, doncs haurem reduït, haurem d'estar ja en els objectius que s'havien marcat. Per tant, estem en una situació d'endeutament positiva. Només una dada més. El deute per habitant de la ciutat de Badalona és de 380 euros per habitant. La mitjana dels ajuntaments catalans és d'una mica més de 600 euros per habitant. Per tant, estem en una situació molt bona, no són dels ajuntaments que estan més endeutats, estem rebaixant deute durant els primers anys de mandat. Per tant, hem de complir la llei Montoro, que prioritàriament ens obliga a pagar això amb els nostres diners, amb els diners de la ciutadania, 21 milions d'euros. Doncs nosaltres entenem que no, que farem inversions socials i sostenibles, que és el que hem anunciat avui, que el pèndol de la història canvia per primera vegada. Ja no serà prioritari pagar als bancs, pagar deute, amortitzar anticipadament deute, sinó poder destinar aquests 21 milions d'euros que reverteixin a la ciutadania, perquè són diners de Badalona i hem d'anar a Badalona, que tenim moltes necessitats d'inversió. Ja tenim un bon paquet d'inversions aprovades amb el pressupost participatiu que vau participar molts i moltes de vosaltres. També del Pla Recupera, que són inversions que no podien esperar per la ciutat, i això sumen part d'aquests 21 milions d'euros que aniran destinada a aquestes inversions socials i sostenibles per la ciutadania i no farem cas a les instruccions que es dona el ministre Montoro, que és que paguem anticipadament aquests 81,9 milions d'euros. Per tant, l'Ajuntament de Badalona avui canvia el curs de la història, mai s'havia fet això, és la nostra voluntat d'anticipar i anteposar els interessos de la ciutadania de Badalona per sobre dels interessos dels bancs i de les voluntats de rebaixar dèficit del govern del Partit Popular de Mariano Rajoy, i anticipem el rescat ciutadà i aquelles inversions que puguin retornar a la ciutadania.